Recordem quina és la pregunta del dia perquè, en fi, al llarg del dia d'avui s'han de començar a produir aquestes primeres reunions entre el president Mas i els líders dels diferents partits polítics, els que estaven en l'acord anterior al 9 de novembre, més el PSC. Confieu en un nou acord dels partits pro consulta. El president Mas ja va dir que volia plantejar a tothom quin era el seu full de ruta i veure quins eren els punts de convergència, valgui la paraula. Ahir vam conèixer el full de ruta d'Esquerra Republicana, és a dir, que quan Oriol Junqueras i el president Mas es trobin avui ja podran confrontar una mica si encaixa o quina peça no acaba d'encaixar. En general, i quan comencen aquestes converses, creieu que hi ha marge entre els partits tan diferents que es veuran a partir d'avui per consensuar un full de ruta a partir d'ara? Full de ruta complet jo ho veig sincerament difícil. Jo no sé si quan es planteja aquesta pregunta algú pensa en aquest acord, què ha de significar? Un acord per una convocatòria avançada d'eleccions i una candidatura conjunta. Jo, si ho situem en aquests termes, no ho veig impossible, però ho veig difícil. Si un acord significa establir uns mínims que cadascú gestionarà des de la seva punt de vista, jo crec que això és bastant probable. No només possible, sinó que diria que estem en un àmbit de probabilitat extens. Però, efectivament, jo crec que, malgrat que els matisos que es van apareixent o que han anat apareixent després del diumenge passat, són posicions, en aquest cas, divergents, almenys de forma molt explícita entre, podríem situar en un extrem, la CUP, si tu vols, i Convergència i Unió, però també entre Esquerra i Convergència i Unió, i el fet que Iniciativa també, en alguns aspectes, com és l'avançament d'eleccions, coincideix amb uns d'ells, però amb altres divergeixi, jo crec que situa l'escenari en un àmbit molt complicat. Ara començaran les converses, no?, aquest matí. El president de la Generalitat ja porta a terme aquesta tanda de converses que va anunciar que tiraria endavant. Jo crec que el valor d'aquest primer pas no està en trobar, insisteixo, aquest punt d'acord, sinó que cadascú es manifesti una mica amb el seu full de ruta. En tenim dos de molt clarament especificats, que és el del president Mas i ahir el que deia Oriol Junqueras. Ens en falten dos més, jo crec que els veurem en els propers dies i a partir d'aquí podem fer una radiografia d'anàlisi molt més acurat, no? No. Bé, d'entrada, el que cal plantejar-se és quan es volen fer les eleccions, perquè em sembla que el tempus del president Mas i el de Junqueras no és el mateix. Tampoc hem sentit les veus d'Unió, les veus de la CUP, la veu d'Iniciativa per Catalunya. Jo veig molt difícil que pugui haver un acord programàtic global. Em sembla absolutament impossible, perquè és obvi que cada una d'aquestes organitzacions tenen plantejaments polítics i ideològics molt diferents. Ara que hi ha d'haver, és a dir, per tant, una llista única, a mi personalment em sembla absolutament impossible. Improbable, impossible, digueu-li com vulgueu. Ara, per tant, primer, quan es volen fer les eleccions? Després de les municipals de maig, tot això canvia molt, perquè com que estem això en un laboratori, és que la situació és tan canviant que és molt difícil per veure, almenys jo no tinc la bola aquella per veure què passarà. Però, insisteixo, jo crec que algun punt... A veure, l'Oriol Junqueras parlava de procés constituent. Que això ho diu molta més gent, no només ho diu... Hi ha una associació, diguem-ho així, que es diu procés constituent. Per tant, jo entenc que unes eleccions han de plantejar, evidentment, un nou estatus de relació Catalunya-Espanya, però s'han de plantejar una regeneració democràtica de dalt a baix, en què hi entren molts punts, entre els quals els que ha plantejat el senyor Junqueras, però molts altres. Per tant, si no hi ha aquesta voluntat de regeneració democràtica, jo em plantejaria la independència per a què? És a dir, per tant, esperem una miqueta. De fet, ahir Oriol Junqueras era més en la línia de el què, i semblava que el president Mas estava, com a mínim fa setmanes, no sé ara, sobretot més centrat en el qui, no? O amb qui. L'altre dia... És que jo crec que el què també és una mica diferent en els dos casos. Perdona, però ja que ho plantegi al final, hi ha un matís que no és purament semàntic entre l'exercici del dret a decidir i la independència.
I jo crec que això marca molta estratègia, també. I una manera molt... I el president Mas, el seu compromís és amb l'exercici amb el dret a decidir. Amb la consulta definitiva. I exacte. I legítimament el senyor Junqueras diu no, el meu compromís és amb la independència. I, per tant, pot confluir o no una cosa i l'altra. I, per tant, no és només, insisteixo, una qüestió semàntica. O sigui que, a vegades, sinó jo crec que aquí hi ha diferències essencials que deriven de que aquesta prioritat sigui una o una altra. És que això pot modificar el calendari electoral. I justifica o aclareix molt bé el per què cadascun opta per una determinada via o una altra, no? És que tot això, diguéssim, té molts punts de mirada, no?, de tot el que ha passat, no? I el primer, crec que s'ha de fer és acabar d'avaluar bé què va passar amb el 9-N, no? La primera constatació que jo faria és que una data, per tant, per controlar el temps, és molt important una data. Perquè totes aquestes discussions que s'han produït a Catalunya i la tensió amb Espanya, tot això no hagués passat, o hagués passat d'una altra manera, si Mas no hagués marcat una data. Jo crec que aquest és el màxim encert que va tenir Mas d'aferrar-se a una data, perquè la data accelerava el temps. Mentre la discussió queda oberta, volem fer això. I també servia de denominador comú de tots els partits. Ara, també genera molts problemes, compte. Exacte, estic d'acord. Sí, sense això no hagués passat el que ha passat. Recordem que el president Mas però no volia, i va ser la condició que va posar Esquerra pel pacte d'estabilitat. Perquè jo crec que eren dos tempos diferents, també. Igual que ara. Sí, ara, dit això, llavors, un cop s'ha posat que, clar, ara estem assistint a la interpretació, no? A Catalunya es diu gran èxit, mentre que hi sentíem Rajoy que deia un gran fracàs, no? Naturalment, més enllà de la interpretació estrictament interessada, hi ha una dada clara, no? Hi ha el corrent més important de la política catalana és aquest corrent, el corrent sobiranista, que és un corrent de caràcter popular i polític. Per una banda, és un corrent popular de molta gent, a més amb organitzacions civils molt potents, però per altra banda també és polític. I ha de trobar traducció política. És a dir, com a corrent popular sol, és com un aire o una aigua d'un riu, però perquè faci energia ha de trobar l'instrument físic que li permeti fer això, que és la política. Ara, quan passa per aquest instrument físic es dispersa el corrent de l'aigua, perquè hi ha Esquerra, hi ha Convergència, hi ha altres... Aquesta és la gran dificultat. Com fer que això, diguéssim, tradueixi tot el corrent i no el fragmenti i això en aquests moments jo crec que és més problemàtic ara que abans del 9-N, per una raó. En el 9-N quedava clar que abans del 9-N que Convergència tenia molts problemes i que Convergència desapareixia pràcticament com a partit. Fins i tot molts comentaristes havien dit no es presentarà més Convergència amb aquest nom. I comentaristes molt fonamentats. Per què? Perquè Convergència li quedava tocada per la vella política, que ara estem en una fase a tot Espanya i a tota Europa de nova política versus vella política, pel cas Palau, que inevitablement està connectat amb la corrupció de Convergència, i per la confessió de Pujol. Davant d'això, diguéssim, només quedava la força del president Mas, que podia compensar una mica. Ara la força del president és molt gran, perquè Mas ha fet allò que tant s'agraeix a la política, que és posar-se en risc i superar aquest risc. I a més amb l'amenaça de convertir-se en un màrtir. Si ve la querella, si acaba ve la querella. Per tant... O desig. Sí, però vull dir que hi ha és igual, no fem valoracions, intento fer la descripció, no? I per tant, un cop tenim això, i a més això s'ha produït en un moment en què el Junqueras, que durant 2 anys ho ha tingut tot a favor, fins al punt que, ara no recordo qui és que va fer la metàfora de dir, ell es limitava a moure, a estar sota l'arbre i a recollir l'arbre que movia, la fruita que movien els altres, en els últims mesos, per no dir setmanes, ha manifestat alguna dificultat per enfrontar-se a la dificultat. És a dir, aquell home que parla tan bé, que té tanta capacitat de discurs, quan topa amb una adversitat, manifesta alguna feblesa. I aleshores, per tant, això, concloc, fa molt difícil el pacte polític entre aquests dos forts. Que són els que comencen avui a veure, Josep Maria i Miquel. Jo m'agafo amb... El senyor Mas ha sortit tantes vegades per la tele els últims dies que no sé a quin moment. Em sembla que és el dilluns al dematí, que diu, escolti, jo he arriscat tant
que m'he quedat sense aliats pels pressupostos. No, jo crec que sí, dilluns al matí. Dilluns al matí. I mira per on avui llegeixo el diari. Sí. No, dimarts, José Maria. De Dimarts, fet, després ell de la reunió de govern. ho avança Després de la abans reunió del de 9-N, govern, en la intervenció que té en el Fòrum d'Europa, en allà és quan avança i diu, escolti, ja m'han comunicat els meus socis que m'han deixat I dimarts ho formalitzen en aquesta reunió. I avui es veu amb el Junqueras, no? Exacte. Doncs avui el senyor Junqueras haurà llegit al periòdico que el senyor Lucena i el senyor Mas-Colell estan negociant els pressupostos del 2015. És a dir, algú està enviant un avís de dir n'hi ha uns voluntaris, entre cometes voluntaris, disposats a que la legislatura pugui per si mateixa prolongar-se si hi ha pressupostos. Per tant, jo em m'hauria de remetre a un meravellós treball que no he pogut portar, però és igual, de gent que ha agafat les dades del CEO, de l'última enquesta del Centre d'Estudis d'Opinió, en què es recorda vot i si canvien el vot. O sigui, que és un mapa d'infidelitats brutal i de trasbassament brutal de vots dels uns cap als altres. No ens enganyem. El senyor Mas i el senyor Junqueras tenen un tema de trasbassament de vots. Hi ha hagut un trasbassament, i parlàvem molt clarament, una gran metàfora sobre el tema del riu, cap a una banda i el perdó a l'altra. El president Mas en aquests moments ha fet una gran recuperació perquè ha generat un corrent de simpatia que només faltaria que li caigui a sobre una querella i que comença a caure la tentació de dir em presento jo, no el meu partit, em presento jo amb altra gent i tu, Oriol, si vols ja t'hi apuntaràs. I és evident que el senyor Junqueras tornarà a fer el mateix, tornarà a dir, escolti, 2 i 2 en política no són 4, a vegades són 3, a vegades són 5. I aquí el 2 i 2 serien 3. I per tant, dubto molt que hi hagi cap possibilitat en aquests moments de que hi hagi un acord de partits per una raó elemental, perquè estan tots en aquesta enquesta del CEO sabent què han de dir per robar-li en aquest o robar-li l'altre. Si fos un mapa dels culebrots aquests veneçolans, de que tothom posa les banyes a l'altre, o una sèrie que va dir TV3 que es deia Infidels, seria més o menys el mateix. Però una cosa és la llista conjunta o la llista única, l'altra és acordar un punt de programa, no? És a dir, que aquesta també seria una altra opció. Però la primera és el temps. L'urgència no seria segurament l'aprovació dels pressupostos, que és la que condiciona el calendari electoral. Si s'aproven els pressupostos no hi ha cap necessitat, es pot prorrogar la legislatura tot el que vulgui. I si no també, Però el primer no ens enganyem, jo crec que és més una visualització del fet que, efectivament, la capacitat d'un govern quan està segrestat per l'únic suport és més petita que quan té l'opció de triar. És tan fàcil com això. És a dir, els pressupostos prorrogats, que de fet és una opció no descartable, una abstenció que permeti una pròrroga, després una llei d'acompanyament per arreglar algunes coses, per evitar el desgast d'algun dels partits o que no estan dintre del govern de cara als municipals, és una opció que està sobre la taula. I són els que no tenen pressa per anar a eleccions i qui tenen pressa. Els que no tenen pressa són els socialistes i el que se'n diu Convergència i Unió, si és que encara és una federació. Unió, el senyor Espadaler fa 2 dies en aquest programa ho va dir claríssim que ell creia que la legislatura seria... Mapa del CEO. Es comença a parlar del partit del president. I tant. Seria horrorós que fes això. La pregunta, no sé, passa igual que abans el jutge, que no sé què contestar, però jo sí que percebo un ambient en què els partits es miren de regull els uns als altres, que no es refien els uns dels altres, i sospito també que hi ha líders que no es refien ni del seu propi partit. El partit del president o l'expressió partit del president, jo crec que és una expressió d'aquest no refiar-se. Amb iniciativa podria passar el mateix. A més, estem assistint també, després del 9-N, jo sempre he dit que el millor del 9-N és que s'acaba i ve el 10-N. I t'has lliurat de la hipoteca, de la pregunta fixa i la data fixa. Jo veig que els partits no tenen altra cosa que s'estan redefinint, perquè la cosa ha variat, estan buscant el seu espai, marcant el seu perfil, intenten capitalitzar uns, diguem, la participació, els altres la no participació, busquen l'hegemonia. L'hegemonia pot ser l'hegemonia moral, l'hegemonia política i l'hegemonia també electoral. Jo veig que també estan en precampanya, perquè jo entenc el dimarts, Artur Mas, la ruta, el full de ruta, jo entenc que és un primer acte de precampanya, i ahir Esquerra Republicana és també un primer acte de precampanya. Jo vaig veure per aquesta casa, hi havia el faristol, hi havia allà de crida per un país nou. Quan tu crides per un país nou, ja en realitat estàs oferint alguna cosa. I aquí està flotant el què fem. Tot això fa que alguns diguin, no, jo vull
allargar el 2016, perquè em va millor, perquè potser recuperaré forces. Confio que el 2015 Rajoy el PP perdi les eleccions i a Madrid potser els socialistes o qui sigui m'ho posaran més fàcil, que jo crec que empitjorarà. Després hi ha dit, anticipades amb llista de país o llista unitàries, eleccions constituents, República Catalana, una mena, un garbuix de diverses coses, i per sota està els pressupostos. Clar, els pressupostos vol dir que si no tens nous pressupostos, en teoria has d'aplicar els de l'any passat. Que vulguis que no, vol dir una retallada de 2.000, 3.000, 4.000 milions d'euros. És veritat, deia el Rafael, bé, una llei d'acompanyament, sí, d'acord, però clar, una llei d'acompanyament, 2.000, 3.000, 4.000 euros, és complicat i no oblidem. L'Estat vol cobrar el deute, el FLA. És veritat que l'Estat pot anar donant llargues, però hi ha dues entitats bancàries que volen cobrar també, en principi, el deute. I, a més, no oblidem que algunes d'aquestes forces polítiques que en teoria haurien d'anar unides diuen molt bé, independència, bueno, independència sí, independència no, unes sí, unes no, uns a mitges, dret a decidir, però clar, hi ha la política educativa, la política sanitària, serveis socials, i tot això... Les pagues extres dels funcionaris pendents, exactament. 400 milions, no? Com administres tot això? I en el fons, jo crec, i amb això acabo, que jo no sé si en les pròximes setmanes, mesos o un any o més assistirem a un joc de correlació de forces. I aquell que aconsegueixi imposar la seva força, és a dir, la seva opció, acabarà, diguem, tallant el bacallà, perquè en el fons, a part de tot això, és una qüestió de poder. Poder de cara endins, en el conjunt del sistema de partits catalans, i poder de cara en fora, perquè Espanya, l'Estat, està aquí. La qüestió bàsica per mi és si hi ha una data o no hi és. Si hi ha una nova data que accelera les coses i marca el temps, com deia abans l'Anna, com està marcat el temps? Si hi ha una fita, és a dir, una data, unes eleccions al febrer, que s'ha dit, no? Doncs això condicionaria tot el que ara diem. Si no hi és, i guanyen els partidaris, perquè hi ha una possibilitat, gràcies al PSC, d'allargar la legislatura fins al 2016, doncs aleshores, clar, canvia totalment la dinàmica i se'n genera una altra. Per altra banda, tenim la dinàmica espanyola pròpiament dita, no? En aquest moment, Espanya està vivint un procés, diguéssim, d'acceleració molt forta, no només pel cas català, que més aviat és utilitzat pel PP com un tallafocs, com una mena d'escut defensiu, per cohesionar els seus davant la fugida de vots que fins i tot el PP té cap a Podemos. Perquè el problema de la corrupció s'ha convertit en una cosa tan greu i, a més és tan humiliant per la gent que s'ho ha passat, que s'ho passa malament, veure tots els escàndols de les targetes, etc. Tot això s'ha fet tan gros que, juntament amb l'aparició de Podemos, ha creat una dinàmica. Si les eleccions que venen ara són municipals i autonòmiques fossin generals, podríem estar predint, sense gaires dificultats, una autèntica terratrèmol polític a Espanya. Però creieu que s'avançaran les eleccions generals? No. Si fossin les generals, les que venen... S'havia arribat a dir això, també. Les que venen són eleccions municipals i, per tant, té un problema Podemos perquè amb molta intel·ligència no s'hi deixen posar tothom i, per tant, només podran intentar amb la barca blanca aquesta de guanyem, ganemos, en algunes capitals, no? Però tot i això ja serà un trauma molt important, no? Per tant, mentre hi hagi aquest procés intern espanyol, diguéssim, general, basat bàsicament en el tema de la corrupció i la irrupció de Podemos, mentre hi hagi això, és molt arriscat a Catalunya fer un experiment de caràcter electoral, perquè aquest factor també hi entra i, per tant, és imprevisible el que pot donar aquell altre factor que és intern català, perquè també Catalunya forma part d'aquest mateix problema, la corrupció també hi és, i la vella política també hi és, i ja el president Mas sap perfectament que ja va arriscar-se amb el factor català sol a unes eleccions que no li van sortir com ell esperava ni com tothom preveia, perquè l'altre factor també compta. I ara encara comptarà molt més. Per tant, el càlcul que es fa, més enllà dels interessos interns que cada grup tingui o les ganes que tingui la gent de resoldre això, si Catalunya va pensant només en el factor català a
a unes eleccions properes, es trobarà que li intervindrà amb una tangent sorprenent el factor general espanyol d'aquesta necessitat de canvi. Sí, però a mi em sembla que estàs plantejant una cosa que em desorienta una mica. I és que cal subordinar el procés català al procés espanyol. És que jo no dic el que s'ha de fer, jo explico només el que passa. Sembla que planteja una vegada més, és a dir, jo no confio en que si a Espanya hi ha una modificació de la correlació de forces, això impliqui de manera bastant automàtica la possibilitat de modificar l'estatus de Catalunya respecte d'Espanya. És a dir, aquesta és una situació extremadament perillosa. És a dir, confiem en que Espanya aquí canviï la situació perquè a Catalunya es pugui donar un salt en una línia o una altra. Jo crec que són dues, el que està passant a Catalunya i a Espanya són dues línies paral·leles que en alguns aspectes aquestes paral·leles es poden trobar, com allò a l'espai, que les paral·leles es poden trobar, però jo crec que aquí hi ha un procés autònom que jo crec que no l'hem de subordinar al que està passant. Jo crec que l'Antoni no plantejava subordinació, no? Sí, que és molt important el que passarà a Espanya, que jo crec que passarà, però compte no posar massa esperances perquè, en tot cas, això pot portar a aquesta subordinació. Només deixa'm per al·lusions. És que això ja en vam parlar, em sembla que fa 15 dies o no sé. Jo miro aquí de deixar les meves opinions íntimes en un lloc i intento analitzar i prou. Per tant, jo no trec cap conclusió a favor o en contra de res. Intento dir que aquest procés i que hi ha una línia, com tu has dit, però jo no crec que sigui pròpiament una línia paral·lela al del que passa a Madrid, sinó que hi ha una tangent i que es troben molt clarament en forma de xoc. Ara, cadascú que d'aquí en tregui la conclusió que vulgui. Jo no vull ni inquietar, ni preocupar, ni condicionar. Jo simplement em limito a intentar explicar tal com ho veig. Miquel i Rafael. Tres o quatre coses. A veure, l'efecte Podemos no cal descomptar-lo, perquè si imaginem que treu entre 12 i 14 escons al Parlament de Catalunya, això desballesta qualsevol càlcul. Fixar la data té un problema, sembla bé, però per fer què? Amb qui? Com? I contra qui? I aquest contra qui pot ser contra l'Estat, però també contra algunes forces d'aquí. Per tant, és complicat. I jo crec que al Partit Popular no li interessa avançar les eleccions generals. Jo crec que el Partit Popular està esperant les municipals, que sap que rebrà un càstig, però també sap que probablement alguns dels partits sobiranistes rebran també càstigs. I 2015, novembre, sap que perdrà molts escons i sap que probablement anirem a un congrés difícil, jo no dic ingovernable, però sí molt difícil de governar. I això, jo crec que juga amb aquesta hipòtesi, d'una o altra manera pot acabar diluint l'interès que pugui tenir el Congrés dels Diputats, que alguna cosa ha de dir en tot plegat, envers la qüestió catalana. O sigui, que ja li va bé. És a dir, hi tindrem un embolic a Espanya, però això també anirà en detriment del dret a decidir. Jo insisteixo, l'Estat compta, perquè com he dit, la correlació de forces en política és fonamental. Rafael. Si vols seguir el film, són moltes coses. Respecte a l'últim, efectivament, i tu apuntaves, no? S'ha parlat fa temps d'avançar les espanyoles, jo crec que no està aquest l'escenari, sinó és més tècnicament, s'intenta portar primers dels 16 encara, fins i tot, perquè l'única carta que té sobre la taula el govern espanyol sembla que és fiar-se a la recuperació econòmica, per tant necessita temps, que cada vegada s'està afeblint, que no n'hi haurà, esperem que n'hi hagi, en fi, almenys que no entrem... Sí, que vull dir, avui puc agafar qualsevol dia i t'ensenyaré tots els articles que hi ha en aquests moments, els últims dies, sobre esperances del 2015 estan molt afablits. I l'últim, una conversa, és igual, era la nit dels economistes, amb en Joan Hortalà, diu, escolta'm, Europa ens retrasarà una altra vegada. Per tant, això potser fa que prengui una determinada iniciativa política, però fins ara l'única que feia és aquesta. Potser la visualització d'això li fa canviar l'estratègia. Crec que és un element important, els dubtes que tu ara introdueixes, perquè fins ara, com que al final aquí lligarem els gossos amb llangonisses, els hi passarà la febrada. Com que no... Si acaben coincidint amb tu, jo crec que això els hi farà canviar l'estratègia. Si no, esperaran.
almenys, per lo que ha passat fins ara, jo crec que va bastant així. Subordinació o no? No ho sé, però jo crec que pensar-ho al marge de és poc realista. I jo crec que un element important que s'ha introduït en els discursos que han fet tant el president de la Generalitat com el cap de l'oposició, que comença a actuar com a cap de l'oposició, en aquest cas, van en aquesta línia. És a dir, quan el president Mas ens explica la carta que li envia el Mariano Rajoy, diu, jo el que vull dir, no l'he dit així, però jo el que perdó m'entengui és via escocesa. Via escocesa és pacte. Via escocesa és acord. Via escocesa no és prescindir de tot això, sinó precisament generar les condicions per fer un possible pacte. Sí, però i la resposta de Rajoy, sí, no? Estic d'acord, però vaig I Oriol Junqueras, que fa 12 mesos ens hagués dit, escolti, en aquest Parlament ja tenim majoria per fer una DUI, anem directament, no perdem el temps. Al cap de temps, bueno, què hem d'anar per aquí? Doncs donem suport al dret a decidir. Ara diu, sí, molt bé, eleccions, govern de concentració, els constituents, govern de concentració, i crear les condicions per poder fer la declaració d'independència, per després anar. És a dir, ja no està parlant d'un exercici directe d'aquesta sobirania, sinó de la creació de les condicions. És a dir, no s'allunya tant d'aquesta relació que hi ha d'haver-hi amb el context, perquè també jo crec que la percepció de que tot això fet d'una manera aïllada, sense un context internacional, és absolutament, per simplificar, suïcida, no? Per tant, ara, tu introdueixes el darrer element que tanca l'equació. Evidentment, avui, tot això tindria un escenari si el president Rajoy hagués dit, escolta, m'ho estic pensant, i un altre si surt a dir el que va dir ahir. Però no oblidem una cosa, tampoc. Jo crec que hem de posar tots els elements sobre la taula. Avui la Fiscalia General de l'Estat s'està pensant si posa una querella contra el president Mas. El president Rajoy en té una, És a dir, Vox ja ha anat al jutjat a posar una querella per no haver sortit a defensar Espanya. Per tant, la pressió li ve dels dos costats. I si no creem escenaris en els quals es pugui avançar, anirem això d'atzucac en atzucac fins que acabin passant fins i tot les coses que els propis protagonistes no desitgen. Ja, fins i tot Josep Maria. Només una precisió. Jo, quan parlava, evidentment que veig relació. El que jo deia subordinació. Una altra cosa és que hi hagi relació entre el que passa a Espanya i el que passa a Catalunya, òbviament. Josep Maria. M'ha tentat el Rafel, us recordo, l'economia és una ciència trista, perquè sempre hi ha més necessitats que recursos. Perquè ens entenguem d'una vegada, el govern espanyol, l'any que ve, una recuperació. Una la té cegada, pràcticament, que és per la via de l'exportació, perquè hi ha un per on els principals clients espanyols. L'altra és el consum intern, que és una altra cosa que pot actuar. El consum intern està basat en dues coses preocupants. Estimular-los des del govern. Avui IPC consolidat, no? Negatiu. Estimular-lo des del govern espanyol ja no pot, per una raó que se'ns està oblidant. Espanya paga cada dia 100 milions d'euros d'interessos. No. Per tant, la via del deute està més que acabada. I l'endeutament privat no s'ha reduït prou per dir, va, vinga, anem, canviem de cotxe. S'estan canviant cotxes més, però l'endeutament privat és tan fort encara de les famílies i l'escarment que difícilment veurem una alegria del consum. Clar, el problema quin és? Que visualment, com que portem anys tan escadussers, també ja t'ho puc dir ara, mira, aquest Nadal es gastarà més que el Nadal l'any passat. Bé, esclar, però és que de quin punt partíem? Ahir llegia una cosa que és bastant orientativa. En aquests moments el número d'oficines bancàries a Espanya és la mateixa que l'any 1987. Ho veieu? Llavors, jo no veig aquesta recuperació econòmica... S'ha d'anar a captar actius. Però la paradoxa d'això és que pot ser que hi hagi un canvi polític, que provoqui un canvi polític. Dues coses, t'ho prometo, molt ràpides. No, escolta, tens el temps. Una, diferència respecte a l'altre procés espanyol. No hi haurà un Zapatero. Ningú vindrà a Catalunya prometent que els escoltarà a les seves propostes perquè està més que limitades. Han dit això de l'acord de Granada i, com a molt, un concepte federalista, però el concepte federalista del PSOE, no del PSC, precisament, sinó un altre concepte federalista. I una altra cosa que tenia dit el Rafel, Antoni, disculpa'm, que falten les projeccions del resultat del 9-N. Alguna per escut. Ahir era l'Institut GESOP, que es dedica a estudis d'opinió, de l'Àngels Pont, que n'hi havia una que a mi em va semblar molt interessant, perquè ella feia broma dient als independentistes els hi falten 200.000 vots encara per arribar al 50%. És a dir, que la projecció està donant que una participació del 35% en una convocatòria real arribaria fins al 75%. Part primera. Part segona, aquest estirament, el grup que creixeria més és precisament, que és el que ha sorprès més, és el del sí, no i no, que hi eren 400.000.
hi ha. No, perquè són els que no hi van anar, no? Aquests són els que hi van anar i van dir sí, no, o van dir no. Sí, però no hi van anar en la mateixa proporció dels que van anar a fer sí. Aquests ja s'han mobilitzat sense que hi hagi hagut una campanya a favor del no. M'enteneu? I per tant, ens podem trobar en aquests moments, diguem-ne, que el sobiranisme es quedi a l'1,8 i l'altra banda s'estiri fins... Vull dir, participarien 4.300.000 persones aproximadament, s'estiri els altres cap a, diguem-ne, un 45-55 en el millor dels casos. De totes maneres, si tu mires totes les enquestes des de fa gairebé uns 10 o 12 anys, començant... Clar, aquí el CIS, partint sobre aquesta qüestió de la independència, no ha preguntat, però l'Institut de Ciències Polítiques i Socials, que és un centre autònom però adscrit a la Universitat Autònoma, té diverses enquestes que han anat pujant del 20 fins al 43. S'ha accelerat a partir del 2012, no del 2010, quan la sentència que retalla l'Estatut, sinó a partir del 2012, quan l'embranzida sobiranista al carrer. És a dir, que això qüestiona que la sentència negativa o retallada de l'Estatut fos, diguem, la xispa. Seria més aviat 2012, quan la gent surt al carrer i la política aposta, que hi ha una hipermobilització del sobiranisme. Però bé, totes les enquestes ara, 2013-2014, venen a dir, sigui el GESOP, el Metroscopi, el Feedback, el CEO és més generós que si vota entre un 70 i un 75% de la població, l'independentisme està a 43-45%. Clar, aquí hi ha un problema, que és que, a veure, és difícil ja dir projectar els vots amb unes parlamentàries, no? Perquè, clar, però tens el suport, que deia abans del record de vot. Clar, amb un referèndum d'aquesta mena no hi ha record possible, per tant, cuinar és que és molt complicat. Però sembla ser que a hores d'ara està el vot com estancat. I jo percebo que dins del que s'està cuinant ara, del que s'està redefinint, he dit abans, marcant perfil, intentant capitalitzar, etc., també hi ha forces polítiques sobiranistes, però també de l'altra banda, que estan intentant acumular forces. O dit d'una altra manera, a la moderna, estan intentant crear un relat favorable al sí o un relat favorable al sí-no i fins i tot un relat favorable al no. És a dir, que jo crec que hi ha una lluita ideològica important, més o menys soterrada, transversal, que arriba o que pot arribar a tot arreu, no únicament als mitjans de comunicació. Vull dir que estem dins d'aquesta lluita pel relat, que és molt important. I una experiència que ve directa de l'entorn del Cameron, que ara s'han donat compte que el gran error va ser que la pregunta a favor de la continuïtat d'Escòcia, la resposta havia de ser sí. O sigui, si s'hagués fet la pregunta al revés, el sí arrossega més que el no, sempre. Aleshores, aquí, el Rajoy, si fos intel·ligent, plantejaria una pregunta de dir vol vostè continuar pertanent a l'estat espanyol, la seva democràcia, i el seu estat autonòmic que tant li ajuda tal, molta gent diu, però sí, això ja em va bé. Atenció, aviam qui es queda el sí i el no. Ja han anat introduint ells dos a la tertúlia la interpretació dels resultats del nou. Bueno, no són enquestes. Sí, però ho heu fet. No, jo, abans d'entrar aquí, ja que ho heu fet, voldria dir-hi alguna cosa. Crec que és molt important un factor que no n'hem parlat gens i que en general se'n parla poc i que per mi acabarà tinguent la seva influència i que té a veure amb la qüestió econòmica, que és el factor internacional. És a dir, normalment el factor internacional se'n parla de dues maneres també antagòniques, que ahir mateix Rajoy va dir, ja es veu quin èxit internacional té, menys tenint, potser parlant allò amb un cert complex interior, intentant corregir-lo, el fet que Mas li passa la mà per la cara amb les rodes de premsa sense restriccions i amb 4 llengües, mentre que ell això no ho pot fer i a més, fins i tot quan parla en castellà sol també fa restriccions, és a dir, parla a través de la tele. Però se'n parla, i en canvi a Catalunya se'n parla dient sí, perquè el The Guardian va dir que no sé què, el grup tal ha dit no sé... També posant una lupa molt gran sobre coses que potser a vegades tampoc són tan grans. Ara, el que sí que hi ha, i això crec que és més objectiu que una declaració d'un diari, és el que va passar, segons han explicat diversos periodistes, un d'ells l'Enric Juliana, amb una trobada que es va fer l'any passat amb el director amb el president o director, com se'n digui, del Bundesbank.
és a dir, del banc alemany, que és el personatge més important que hi ha en el món de les finances europees després de Draghi. Aquest home van estar parlant, hi havia periodistes de tot Espanya, amb una visita d'aquestes que et porten, i aleshores aquest home, el resum del que demanava Espanya, Espanya té possibilitats de sortir-se'n de la crisi si es posa darrere de la locomotora, no va dir la metàfora, és la clàssica que es diu de Catalunya, la part del nord-est d'Espanya, que és exportadora i que està marcant el camí. I, per tant, és molt important una bona entesa d'Espanya en relació a aquest model. Estava dient, el que fa Espanya és seguir el camí de Catalunya. Estem parlant d'economia, no de res més. Aleshores, què ha passat amb tot aquest any? Que Espanya, en comptes de buscar un camí cap a l'entesa econòmica amb Catalunya, és a dir, afavorint això, i per tant oferint una tercera via, oferint-la, no solament no ho fa, sinó que es limita al xoc i el repeteix. Això Europa no ho suportarà. És a dir, Espanya era un espai, sobretot en el Mediterrani, Itàlia en crisi, Grècia en crisi, Portugal en crisi política també, a més d'econòmica. I, en canvi, hi havia el PP amb una majoria absolutíssima que donava una certa estabilitat i, per tant, tranquil·litat dels mercats, etc. Resulta que aquest PP de la majoria absoluta el que fa és trinxar-la de seguida perquè amb la qüestió de la corrupció no regenerant, que és un altre element important, i l'altre no oferint una tercera via que permeti reconduir la situació a Catalunya i apostar, per tant, per la qüestió econòmica industrial i exportadora. I, per tant, jo crec que si això es va podrint, és a dir, d'alguna manera Europa marcarà la necessitat de trobar una sortida. De la mateixa manera que la Troika va obligar a fer un gir de 180 graus de la política econòmica ja amb Zapatero, que és el que ha continuat Rajoy, també vull entendre que hauran d'intervenir, els agradi o no, hauran d'intervenir per trobar una fórmula. Per tant, aquest factor també hi serà. Doncs en continuarem parlant perquè no sé si la sortida serà o no per la pressió de l'economia. Ja veurem, el Periódico aquesta setmana també crec que fèieu treia una notícia en el sentit que fins i tot en cercles de grans empresaris fins i tot hi havia algú que feia la valoració de arribats al punt que això s'haurà d'acabar votant, millor començar a fer campanya pel no. És una crònica de dilluns de l'Olga Grau, que també recomano perquè és molt interessant, perquè ella va poder assistir a una reunió molt privada que va haver-hi al Círculo Ecuestre, en què va venir un editor del Financial Times, en què aquest senyor recollia una miqueta el tema aquest de dir ara ja fins i tot les multinacionals estan dient facin el favor de sortir d'aquí i aquella cosa que els empresaris havien intentat, home, aviam si ara ja no, ara volen que hi hagi una consulta i volen, vull dir, que d'alguna manera això es descapdelli. L'Antoni ho ha explicat també a l'altra versió, que si t'hi fixes és el mateix que es va explicar el senyor Bricall, aquella entrevista que li vas fer fa 3 setmanes, em sembla, a un concepte que tothom se'n va fotre en aquell moment, però cada cop és més vigent, que és l'euroregió, segons el Pasqual Maragall. El missatge invers del president del Bundesbank és facin el favor, siguin intel·ligents i, per exemple, acabin el corredor del Mediterrani, que és el que no volen fer perquè continuen considerant que Espanya necessita ser compensada. I si el Mediterrani s'ha desenvolupat massa, ara toca al centre i després a l'est. I així anem. Ara en continuem parlant també des d'aquest punt de vista una mica més econòmic, perquè afegirem a aquesta taula Albert Pont, ell és el president del Cercle Català de Negocis. El Cercle ha fet molts informes relacionats amb la qüestió política i també econòmica alhora i, per tant, segurament també pot aportar en aquest debat. Donem un cop d'ull a la previsió meteorològica a aquesta hora amb la Gemma. N'he vist un molt semblant a aquest, jo avui. De fet, des de la nostra finestra, de la nostra redacció, Gemma, també hi havia aquest tipus de núvol. No era tan bonic com això que ens ensenyes. Són aquests núvols prims que fan que quan surt el sol es queda en aquest ambient rogenc, aquests colors molt bonics que ens havia la fotografia el Josep Pasqual des de l'Estartit, amb aquesta mar ben encalmada. També
Més fotografies d'aquesta sortida de sol rogenca, aquesta imatge, per exemple, des de Morera de Montsant, també una altra imatge molt semblant des de Solsona, des de molts sectors del territori, doncs aquests núvols prims feien que tinguéssim aquestes sortides de sol espectaculars. També fotografia des de Figueres. Anem a veure ara mateix la situació des de Capdella a la Vall Fosca, 4 graus, 80% d'humitat i també en presència d'algun núvol prim, poc important avui una jornada estable en conjunt. A Vallter, a la cota 2.300, 2 graus sota zero, tot i que avui les temperatures han quedat les més baixes de les zones més enclotades de les valls del Pirineu i del Prepirineu. Alguna boirina es veu a Montserrat amb 11 graus, 60% d'humitat, a poc el termòmetre també va tirant cap amunt i ja ambient força més suau a Calafell amb 17 graus i un 60% d'humitat. Anem a veure les temperatures mínimes, aquests valors que han quedat els més baixos, com dèiem, a les zones més fondes del Pirineu i del Prepirineu. 1 grau sota zero a Guardiola de Berguedà, la mateixa temperatura a Sant Pau de Segúries, al Pont de Suert, a Sort, 5 sota zero a Das, a la Cerdanya, i també temperatures que cap a l'interior, amb aquest cel més net de núvols durant la nit i matinada, fa que el termòmetre tiri una miqueta més cap avall. 3 de mínima a Lleida, 2 a Artés, 2 a Girona, a la façana litoral aquests valors més suaus i encara una miqueta de vent del nord que manté temperatures suaus, per exemple a Portbou 14 graus o 13 graus a l'Hospitalet de l'Infant. Tot això avui pendents del front que arribarà aquesta propera nit i matinada i sobretot demà. Ho veiem aquí ja a la imatge del Meteosat, veiem aquest front de núvols que va arribant per l'oest de la península, que ja està deixant cel ennuvolat, mala mar i temporal cap a la zona de Galícia i nosaltres, com dèiem, aquest front que serà més actiu de cara a demà divendres. De moment avui, situació força estable, algunes bandes de núvols alts i prims, aquests que veiem a les fotografies de primera hora del matí, que no acaben de marxar del tot, estones trencats, estones al cel una mica més enterbolit i avui les boires molt més puntuals. Al migdia les temperatures un pèl més altes, per tant, altre cop repetirem valors a la costa de 19-20 graus, cap a l'interior 14-15 graus, i amb aquest vent del sud-oest que fa pujar ràpidament la cota, alguns núvols a la tarda retinguts a la cara sud del Pirineu lleidatà. Estabilitat i sol cap al País Valencià i també cap a les Balears, les temperatures també remuntarien i, com dèiem, demà arriba un front, canvi de temps altre cop, núvols, precipitacions que començaran a arribar pel Pirineu i Prepirineu de Lleida, també cap a les comarques interiors de Tarragona, després al migdia tarda també arribaran cap a les comarques barcelonines. Això farà que les temperatures tendeixin a recular. El cap de setmana, però, sembla que el temps altre cop serà força estable en conjunt. I acabem veient una última fotografia, Lídia, ben peculiar, l'hem ensenyat algunes vegades. La bona visibilitat fa que des de l'Observatori Fabra, si et fixes al fons, es veu Mallorca. Sí, noi. Aquestes muntanyetes, per tant, aquesta bona visibilitat que ens permet veure Mallorca des de Barcelona. Com que no es pot veure sempre, no? Exacte, Suposo. doncs està bé tornar-la a ensenyar. No sé si t'has fixat que hi ha el Josep Maria Ureta. Hi ha el temps, ja ho sé que el temps. No, és que, escolta, m'ha passat una cosa tremenda. A quarts de 9, que mentre estàvem fent la pretertúlia, ha sortit ella des dels jardins d'aquí, la Gemma des dels jardins, i tot omplert la càmera, ha desaparegut i ha anat enfocant en l'aire. Dic, ara la Gemma ens ensenyarà les primeres imatges de la sonda Rosetta i del seu aterratge a l'Estela. Ens la Lluna. A la Lluna puc arribar. I clar, ens hem quedat a la Lluna. Puc arribar. Però la pregunta és, com es pot veure això de la Rosetta? Per internet. Per internet només. Avui comprovarem si s'han Diuen que no curat s'ha bé. enganxat del tot, però sí, hi ha alguna pota que diuen que no s'ha enganxat del tot, però de moment comencen a enviar imatges. Ja ho veus que no perd detall. Home, feia il·lusió, eh? Però ens va Ha d'anar. dit que s'ha quedat a la Lluna i no és veritat. Donem la benvinguda a aquesta de l'Albert Pont, president del Secretari Català de Negocis. Bon dia i bona hora. Molt bon dia. Ara, justament, arriba en el punt ideal, senyor Pont, perquè estàvem Ah, sí? parlant, en fi, de tota aquesta situació política que tenim i la seva relació amb l'economia, el paper de les empreses. La seva associació concreta, el Cercle Català de Negocis, es caracteritza, entre moltes altres coses, per veure-ho clar, tot això, per veure-hi futur i per tenir esperança. De fet, he llegit en un diari que vostè va anar a votar el 9-N i va dir que l'endemà veuríem el futur amb esperança. Ara li pregunto si continua pensant-ho, però serà després que l'Helena ens faci l'avançament de la resta del programa a partir de les 11. Doncs també hi haurà contingut polític. Estarem pendents d'aquesta primera reunió amb Junqueras, que obre la ronda de consultes del president amb els partits pro-dret a decidir. Ens ho explicarà l'Anna Figuera a partir de la 1 del migdia. Avui també parlarem d'aquest nou projecte de llei que preveu allargar fins l'any 2020 els permisos de caça als parcs nacionals. A Catalunya hi ha un sol parc afectat per aquest pla, el d'Aigüestortes, on no es deixa caçar, per bé que els caçadors han vist una
oportunitat en aquesta nova llei. Ecologistes i Generalitat han posat el crit al cel i vindran a explicar-nos-ho. Avui també serem a Sant Antoni de Vilamajor i serem l'únic establiment on de moment es venen butlletes del 1714 de la Grossa de Cap d'Any. Esperem arribar a temps abans que no s'hagi esgotat. Avui, molt important, a l'Espai de Tecnologia amb en Lluís Marquina mostrarem les últimes novetats pel que fa a robots de neteja. Aquell somni de qui podria fer aquells racons de la casa per nosaltres ja és una realitat i ens ho ensenyarà el Lluís. I a l'Espai de Teatre, avui amb l'Albert Boira, aprendrem la tècnica per fer monòlegs, ara que estan tan de moda, i ens acompanyarà també el mentalista David Baró, que sembla que ve amb ganes de posar-nos a prova. Lídia. Gràcies, Helena. Molt bé, fins després. Que vagi bé. Falten 2 minuts perquè siguin 2:15 en aquest tram final. Com dèiem, ens acompanya el senyor Pont. Veuríem el futur amb esperança després del 9 de novembre. Sí, això és així. El que passa que de vegades se'ns pot acusar de ser excessivament optimistes quan parlem del futur econòmic i de la viabilitat econòmica d'una Catalunya independent. Però jo crec que les dades salten a la vista. En aquests moments la situació econòmica a Espanya és deplorable, malgrat que no se'n faci prou ressò a nivell social. Però la independència de Catalunya sobretot ens dona l'oportunitat de repensar-nos econòmicament a nivell estratègic què és el que volem fer, què és el que volem ser quan siguem grans, diguéssim. No és a dir, és que ja serem grans. Per tant, ens dona aquesta oportunitat. El Cercle Català de Negocis, senyor Pont, n'és justament per agrupar, li pregunto, gent, empresaris o vinculats al món empresarial que tenen clar que aquesta és l'aposta de futur? Sí, efectivament. Nosaltres ens vam constituir l'any 2008, som una associació d'empresaris, de professionals liberals, d'executius, d'autònoms, etc., que des de l'any 2008 vam veure que calia evidenciar que com a mínim una bona part del sector empresarial volia un canvi d'escenari i obertament es posicionava a favor de la independència per motius de caràcter econòmic. Nosaltres no entrem en els motius de caràcter històric, identitari o polític, ideològic, etc., sinó de caràcter exclusivament econòmic. Aleshores, a partir d'aquí vam veure que la independència de Catalunya podia oferir una sèrie d'oportunitats, també oferia una sèrie de reptes que havíem d'assumir, una sèrie de riscos que convindria definir i neutralitzar, evidentment, però que a mig termini, superat un primer període de transició, era més que positiu. I quin és el balanç des del 2008? Perquè sovint, i aquí n'hem parlat moltes vegades, arran de declaracions de caps de diferents patronals, va haver-hi una època, ara realment està tot això una mica més tranquil, però a la que un empresari deia A, corríem a analitzar si havia volgut dir que estava a favor, que estava en contra, això a qui beneficiava o a qui perjudicava. En aquests moments hi ha una sensació potser de més tranquil·litat, de dir el que es pensa o no? Probablement no, i probablement per això no surten tant els mitjans a evidenciar-se. A veure, l'any 2008 no hi havia un procés obert, avui podem considerar que sí, hi ha un procés obert, altra cosa és veure per on va i com acabarà, això són altres qüestions, però hi ha un procés sobre la taula, i més quan des de ja fa mig any hi ha un ministre d'Afers Exteriors espanyol que publica un informe explicant el procés, com hauria d'anar el repartiment del deute, és a dir, hi ha fins i tot un reconeixement explícit per part de l'estat espanyol que hi ha un procés obert. Què passa amb l'empresariat? Doncs amb l'empresariat passa que tenen prou feina en portar endavant les seves empreses, en veure la situació econòmica, en obrir nous mercats, en obrir noves línies de productes i, en definitiva, l'empresariat difícilment es posiciona en qüestions de caràcter polític i també és comprensible que sigui així. Ara comentàvem aquesta informació del periòdic d'aquesta setmana, justament amb un tipus d'empresariat, que no sé si coincideix exactament el que pugui estar agrupat sota el paraigua del Cercle Català de Negocis, que justament venia com a acceptar de dir, escolti'm, si això al final s'ha d'acabar votant d'una manera o d'una altra, potser que ens posem a fer campanya, en el seu cas, o en el cas de la majoria d'aquests empresaris, pel no. Això normalitzaria una mica la situació? Sí, de fet és molt interessant la feina que fan altres entitats que estan en contra obertament de la independència de Catalunya. El problema és que encara no hem entrat en un debat raonable i pragmàtic amb dades que siguin fidedignes i realment el debat que s'està generant està sent una mica distorsionat pel nostre gust, però bé. A l'altra banda, també hi ha qui diu que justament la pressió perquè hi hagi un acord, no perquè hi hagi ni l'estatu quo ni la independència, sinó perquè això sigui una solució negociada, quina sigui, també vindrà justament del món econòmic o del món de la gran empresa. Sí, el que passa és que si ens hem d'enrefiar del món de la gran empresa, mal anem. Vull dir que
el món de la gran empresa vetlla exclusivament pels seus propis interessos. La gran empresa no és qui sosté l'estat del benestar, no és qui sosté l'Estat. És a dir, aquesta setmana hem tingut episodis significatius que hem vist de grans multinacionals que precisament poden gaudir d'instruments jurídics financers internacionals que els permeten derivar beneficis i pagar impostos a paradisos fiscals. És a dir, qui realment sustenta l'estat del benestar, qui realment sustenta l'actual model de convivència i qui genera cohesió social en el territori és la petita i mitjana empresa. Per tant, el que hem de vetllar és que la petita i mitjana empresa pugui tirar endavant i tingui un horitzó òptim. Efectivament, està parlant de Juncker, Tenen a la Comissió Europea... Efectivament. En fi, han començat amb bon peu, per entendre'ns, i ho dic amb tota la ironia, Jean-Claude Juncker, efectivament, de quan ell era responsable a Luxemburg. No sé si tenim l'oportunitat de preguntar-li al senyor Pont el que vulgueu, ja que ens acompanya. Miquel? Sí. Vostè parlava de riscos de la independència. Jo, mentre vostè parlava, he apuntat un seguit així ràpid de riscos. No sé què en pensa vostè, no? Jo crec que podria haver-hi una fugida de capitals i deslocalització d'empreses que costaria atraure inversors. Qui finançaria el nou estat? Amb quina prima de risc? Probablement s'encaririen les exportacions. Quin seria el cost d'aquest nou estat? Què fem la moneda? Es pot continuar amb l'euro, però no és el mateix estar amb euro, però sense el paraigües del Banc Central Europeu. Què passaria amb la liquiditat dels bancs? Una cosa que a vegades a mi em preocupa és, imagina't una independència i hi ha entitats financeres que tenen gairebé més impositors fora de Catalunya. Si aquests fora de Catalunya s'emprenyessin i traguessin els calés, el trec i el poso en un banc espanyol. Els catalans que anessin a buscar els diners amb aquesta entitat financera, jo crec que estaríem abocats al corralito, i no vull espantar a ningú. Què passaria amb el mercat espanyol? Jo crec que baixarem el PIB i la conclusió, jo crec, si som moltes, no és que és una llista, la conclusió és que jo crec que prendríem mal. I no soc economista, però prendríem mal. La majoria d'aquestes situacions, no diré apocalíptiques, ja ho he dit, però la majoria d'aquestes previsions es poden resoldre d'una manera pactada. Aleshores, l'escenari canvia molt si la secessió d'un territori és pactada amb l'Estat o no ho és. I, evidentment, aquí l'Estat espanyol ens està portant a una secessió no pactada. Per tant, estem en dos escenaris completament diferents. Què passa amb el sistema bancari, amb la banca comercial? Amb la banca comercial ja sabem que qualsevol entitat bancària que tingui oficines en països membres de la Unió Europea es poden finançar a través d'aquestes oficines i derivar aquest finançament a les entitats. Què passa amb la fugida de capitals? A veure, l'any 2010, 11, 12, del mercat espanyol fugien ingents quantitats de capital cada mes. Recordo el juny i juliol del 2012, no em voldria equivocar amb les xifres, però es parlaven de xifres de més de 60.000 milions d'euros. És a dir, quin és el capital que fuig? És el capital que inverteix en el territori, en petites i mitjanes empreses? És el capital productiu que genera llocs de treball? O és el capital especulatiu? El capital especulatiu, precisament, es caracteritza per això, per la seva gran volatilitat i buscar, precisament, buscar rendibilitats extraordinàries a costa de les situacions polítiques que es visquin en els països. Per tant, també hem d'analitzar molt bé aquestes qüestions. Com es finançaria la Catalunya independent? Quina prima de risc tindria? Doncs la prima de risc aniria en funció del risc polític i econòmic que generéssim. En aquests moments, Catalunya té un endeutament d'uns 60.000 milions d'euros, que suposa més ja del 30% del producte interior brut, però hem de pensar que, i evidentment, haurem d'assumir una part del deute de l'estat espanyol, i en això s'hi està treballant, i de fet el llibre blanc de la Generalitat de Catalunya sobre la transició nacional ja explica de quina manera es podria iniciar un repartiment de béns i deutes de l'Estat. Però hem de dir una qüestió, mentre no hi hagi un acord, cada una de les parts assumeix el seu propi deute. Però és que encara hi ha un pas previ, i és el següent, és que Espanya, l'estat espanyol, deu a Catalunya més de 9.300 milions d'euros, o com a mínim la Generalitat de Catalunya li reclama més de 9.300 milions d'euros, que no són reconeguts ni per l'estat espanyol ni pel Tribunal Constitucional, malgrat que vinguin d'una violació o d'un incompliment, com a mínim, de l'Estatut d'Autonomia. Doncs bé, de la mateixa manera que Espanya deu a Catalunya més de 9.000 milions d'euros, Catalunya deu a Espanya més de 32.000 milions d'euros, és a dir, un 47% de la deuta que té Catalunya la té contreta amb l'estat espanyol. Doncs fins i tot
pot haver-hi la voluntat política de deixar en suspens aquest deute que tenim entre nosaltres en tant i en quant no s'arribi a un acord entre el deute amb el deute general. Això vol dir que si la Generalitat de Catalunya tingués la voluntat de fer el mateix que està fent l'estat espanyol, simplement Catalunya naixeria amb un endeutament del 17% del producte interior brut. I a partir d'aquí podem calcular la prima de risc. Entenc per tots aquests riscos pretendents incrementats per una situació de desacord que vostès, en qualsevol cas, el que no estudien d'acord és una declaració unilateral i sempre van per una via d'acord o de pacte? Depèn. És a dir, podem parlar de riscos econòmics o polítics, són diferents, d'acord? És a dir, a mi si em pregunten... Vostès han dit que la política la deixaven a banda. No, jo no he dit això, no, ni molt menys. Al contrari, precisament... La història i la llengua. La identitat, no? Exacte, és a dir, que deixava les raons polítiques de la independència les deixava de banda, però no vol dir que iniciats un procés hi ha qüestions que s'han de resoldre políticament, és això al que em referia. Aleshores, si a mi em preguntessin què és millor, una secessió pactada o una secessió no pactada, que vol dir, en definitiva, vol dir pactada amb anterioritat a la independència o amb posterioritat a la independència, perquè a un pacte ja has d'arribar igualment, no? Jo li diria que la resposta és molt difícil. Depèn. És a dir, tot té les seves avantatges i els seus inconvenients. Una secessió pactada amb l'Estat, quan es tracta de l'Estat espanyol, i hem de pensar que Catalunya ha iniciat un procés de secessió, però no ens estem independitzant ni del Canadà ni del Regne Unit. I això també s'ha de valorar. Aleshores, una secessió pactada amb l'estat espanyol implica riscos de caràcter polític. Vol dir que la secessió queda condicionada al fet d'arribar a un acord sobre la secessió. Vol dir que si no hi ha acord, no hi ha secessió. I, per tant, l'incentiu de l'Estat a no arribar a un acord és considerable. I això vol dir que ens podrien posar unes condicions draconianes que Catalunya no pogués acceptar. I, per tant, ens poguessin reconduir cap a una tercera via que no sabem què seria, o mantenir l'statu quo. Per tant, conduir una secessió pactada vol dir pactar dins l'ordenament constitucional espanyol, vol dir dependre de que qualsevol president de comunitat autònoma et pugui impugnar aquest pacte al Tribunal Constitucional, és a dir, i a més, implica haver d'assumir que prèviament has de pactar la independència abans d'arribar-hi. I, per tant, no s'hi arribaria mai. Per altra banda, tens el risc que si no es pacta prèviament amb l'estat espanyol, clar, l'estat espanyol pot avalar la candidatura de Catalunya a la seva adhesió a la comunitat internacional. També és veritat que l'aval de l'estat espanyol no és el mateix que el del Regne Unit. I, per altra banda, l'escenari de la secessió no pactada, esclar, aquí els riscos de caràcter econòmic poden ser més elevats, però del que es tracta és, amb pragmatisme, amb temps, analitzar-los, detectar-los, analitzar-los i poder minimitzar-los dins de les possibilitats que tinguem. Josep Maria. Jo tinc un problema gairebé conceptual. El concepte de cercle de negocis, habitualment, en el món anglosaxó, són clubs privats en què la gent va allà i fa els seus negocis, es coneixen, debaten, etc. Vostès diuen cercle català de negocis i per la descripció que vostè m'ha fet diu que són executius, autònoms i empresaris, petits empresaris. És això. Però tot el discurs que m'està fent ara és polític, no és econòmic. D'acord. I per tant, la meva pregunta... Sobre el que m'han preguntat. Però la meva pregunta és una mica, digui'm en quins sectors vostès es consideren especialment influents després de 6 anys d'existència. Doncs miri, dins el que és la petita i mitjana empresa, sobretot a comarques, és on tenim més representació. Més que PIMEC? Perdó? Més que PIMEC, que FECOT? No es pot comparar, evidentment, no es pot comparar entitats amb desenes d'anys d'històries, alguna fins i tot amb centenars d'anys d'històries, que una entitat que neix amb una clara voluntat política, que neix fa uns anyets. Evidentment, no és comparable. Quan tinguem la mateixa edat que té FECOT, ja en parlarem. Entenc que els seus associats, senyor Pont, agrupen un miler de petits i mitjans empresaris, si no tinc la... Ells estan tranquils? És a dir, la tranquil·litat pel moment polític és la norma general? Tranquils i entenc que esperançats, en la línia que vostè ara expressa. Molt bé. Pel que és la independència, realment sí, perquè per nosaltres és que és l'única sortida de la situació en la que ens trobem.
Ara bé, hi ha coses que realment ens preocupen, que és la viabilitat de les nostres empreses, com afecta la política comercial, la política econòmica de l'estat espanyol a l'estructura productiva de Catalunya i, sobretot, la situació política també ens preocupa. És a dir, que no ens fiquem en política no vol dir que no estiguem preocupats per la política, evidentment. Una última qüestió, i tenim aquí casos dia sí i dia no. Com abordar des del món de l'empresa la corrupció? Li dic perquè ens en fem un fart de veure empresaris també desfilar als jutjats i moltes vegades hem dit que perquè hi hagi corrupció ha d'haver-hi corruptor vaja, en fi, que n'hi ha d'haver dos, per entendre'ns. Vostès, en aquest sentit, plantegen també, tenen en els seus estatuts fundacionals, plantegen alguna manera de regeneració que això és fonamental. Es pugui evitar? Això és fonamental. És a dir, que ningú pagui el 3%, per entendre'ns? O el 6%, o el que sigui. És a dir, perquè això... Cada comunitat autònoma té els seus... Sabem que té els seus... Els seus tant 300. Exacte. Aleshores, quan analitzem, per exemple, les dades del World Economic Forum, veiem que globalment a Espanya els nivells de corrupció són equiparables als de països del tercer món. Disculpi'm, he fet un titular que potser no... A mi tampoc m'agrada, perquè no m'agrada parlar malament d'Espanya. És a dir... A Catalunya no són els mateixos? A Catalunya, nosaltres ara, per exemple, al setembre d'aquest any vam publicar un informe, un estudi de la corrupció que hi ha hagut a tot Espanya des de l'any 84, si no recordo malament, fins al juny-juliol d'aquest any, que és quan vam acabar l'informe, i precisament s'analitzava la corrupció a nivell d'Espanya, però també comparativament entre partits i entre comunitats autònomes. En termes absoluts, Catalunya era la 5a comunitat autònoma amb casos de corrupció, malgrat ser el 20% del producte interior brut, però en valor monetari, econòmic, del diner que formava part dels casos de corrupció, érem l'última. És a dir, això tampoc... Però és que això tampoc... L'empresari ha de fer un acte també d'ètica? Evidentment, evidentment. És a dir, forma part tot d'una mateixa cultura política i, evidentment, aquest procés en el que estem visquent actualment no tindria sentit si no anés acompanyat d'una veritable voluntat de regeneració i de canvi de paradigma, de canvi de mentalitat. Això és el que planteja dins del Cercle Català de Negocis, Albert Pont, que ens ha acompanyat en aquesta part del tertúlia, que li agraïm el temps per haver vingut. Són 3:15, no cal que us digui que és tardíssim. Anem a la publicitat i tornem. Molt bé.